Soc la Marta Montiel, com bé ha dit, soc la cocreadora, juntament amb la Daniela Feixas i l'Elias Barberà, i intèrpret de Serà el nostre secret. Després d'haver fet No m'oblideu mai sobre el suïcidi juvenil, de cop, al cap d'un temps, vaig pensar en el tema de l'abús sexual infantil en l'àmbit familiar, no? I per què? Llavors, primer les estadístiques, que sempre són fetes sobre casos que se saben, que un de cada 5 infants ha estat o serà abusat abans dels 17 anys. I d'aquests, no? De cada 5, 4 són nenes o joves. I d'aquestes estadístiques el 80%, 80-85% és en l'àmbit familiar o de confiança. O sigui que sentim a parlar dels abusos, sobretot a les escoles, dels abusos en l'àmbit eclesiàstic, etc., però dels abusos produïts per pares, per padrastres, per àvies, per germans. Què passa, no?, en aquests casos? Llavors el Teatre Verbatim és una gran oportunitat per donar veu a persones que han viscut l'abús sexual infantil en l'àmbit familiar, perquè a més recollim les seves paraules i les diem. Llavors, té molt de valor perquè, clar, és la paraula, no? Aquestes paraules han estat silenciades en molts casos durant molts anys. I aquí està el per què real. Jo conec persones que han callat 30, 40 anys i no ho han dit mai a ningú. Llavors, saber això d'algú que ha estat callant tants anys em va fer preguntar per què aquest silenci? Però clar, si jo dic per què aquesta persona ha callat durant tants anys, llavors després d'haver fet aquesta obra, que ja l'hem estrenat al mes de juliol a Girona i a l'octubre temporada alta, durant tot aquest procés sempre dic, no? Per què aquesta persona, aquestes persones han callat durant tants anys? I ell deia, no, la pregunta no és aquesta. Com és que ha callat tot al seu voltant durant tants anys? Perquè si no ja estic posant la responsabilitat que aquella persona ha callat durant tants anys. No, en el fons molts dels testimonis no han callat. Ho han dit, però no se'ls ha entès. Ho han dit, però no se'ls ha escoltat. Ho han dit, però no se'ls ha pres seriosament. Llavors, clar, parlem d'aquest silenci, no?, que som nosaltres. Com és que una mare ho sap i no fa res, una àvia ho intueix però com que no ho sap segur tampoc fa res, no? Llavors, una mica serà el nostre secret, el fet de tenir un públic i verbalitzar aquestes paraules. Lo interessant és que el públic es pregunti al meu voltant, si un de cada 5 ha estat o serà abusat, al meu voltant, no? Quantes persones hi ha? Tot el que he viscut, hauré estat amb persones que han estat abusades, hauré estat al costat de persones que han abusat. Perquè clar, per cada persona abusada vol dir que hi ha un abusador, no? Llavors, tot aquest sacseig, no? Penso que és que al teatre aquí donem aquest espai per fer una mica de dir, ostres, no? Jo fins aquí, què? No? Quines associacions, quins lligams, quin paper hi tinc? Què puc fer amb tot això? I per sort, després de cada funció hi ha un especialista i tenim molta sort perquè hi vaig estar mirant els que de moment vindran, Vicky Bernadet, Mireia Darder, Àngel Blau, que és una associació que treballa en pedofília, El Mundo de los Asi, col·legiats del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. O sigui, durant una hora, escoltarem unes vivències dures i després, o no, o sigui, hi ha de tot, la Daniela ja ens ho explicarà millor, no? Però després tindrem professionals superbons que ens podran contextualitzar això. I aquí podrem preguntar, perquè al final, si té algun sentit parlar d'això, és una possible prevenció. La nostra por era qui voldrà parlar amb nosaltres, no ho trobarem. I va ser com, si comentaves amb algú del teu entorn proper, no, estic preparant això, tal, i et deia jo, i feies, hòstia, i així, va ser molt fort, la veritat. Molt fort. I va arribar un punt que no podíem entrevistar ningú més perquè l'espectacle havia de durar una hora, la dramatúrgia, perquè després hi ha una hora de col·loqui i també perquè és un tema molt bèstia, no pots estar 2 hores donant testimoni sobre això. I teníem, no sé, hi ha 50, 80 hores de gravació, bueno, no sé, una barbaritat, no?
I el que passa que, clar, la gent a la que accedeixes, que tot i així deuen ser molt pocs, tenint en compte la quantitat que hi ha, són gent que ha fet un procés. Si no han fet el procés, evidentment no estan preparats per parlar-ne, no? La gent que ens arribava era gent en diferents punts del procés. També hi ha hagut gent que ens ha fet patir més perquè no sabíem si finalment podríem utilitzar el seu testimoni o no, gent que encara està en un lloc molt vulnerable, però la majoria de gent és gent que ja ha fet el procés i per tant pot parlar-ne i que et demanen per favor parlen, per favor porteu-nos a la llum, perquè vivim en el silenci, estem a la foscor. Ningú vol obrir els ulls a aquest tema, perquè és un tema, trenques com el tabú família, no? Que és com la família, la institució que et protegeix, o sigui, tot és positiu en la família, i no. En aquest cas és una presó. La infantesa, no? Que deia la Vicky, clar, els infants se suposa que són feliços per naturalesa. Doncs no, són feliços o són uns desgraciats, depèn del que els hi passa, no? I la sexualitat. Llavors, barrejar aquests tres temes, i sobretot infància, sexualitat, o sigui, és una cosa que la societat fa no, això no ho vull veure, no ho quiero ver, això no existeix, i els abandonem. I en aquest silenci, en aquest abandó, els abusadors sobreviuen i estan protegits per aquest silenci, no? Llavors es tractava de trencar aquest silenci. Llavors, la dificultat, o sigui, per mi, com a directora, que de fet era el primer que dirigia en teatre, vaig pensar, vale, però hem de fer teatre. Al final això no estem fent una conferència, no estem escrivint un llibre, anem a fer teatre. Com porto això a l'escenari, com faig teatre amb aquest material tan bèstia, perquè el que fem és reproduir fil per randa les seves paraules. Jo he fet un corta i pega, he triat i tal, però no hem manipulat res del que ells han dit. Llavors vaig pensar, hem de fer teatre, hi haurà un públic que vindrà a veure un espectacle, i això em preocupava molt, no? Però realment a mi m'agrada que, sobretot quan toques temes compromesos, hi hagi sentit de l'humor. Penso que és una bona manera d'arribar, i pensava que era impossible que hi hagués sentit de l'humor amb una cosa tan bèstia, però n'hi ha, perquè els mateixos entrevistats en tenen, i senzillament es tractava de capturar el sentit de l'humor que cada un d'ells havia després en les entrevistes, que ells mateixos necessiten per sobreviure el que han viscut, no? Llavors crec que sí, que hem fet teatre, que el més important és la paraula, el que expliquem, que donem veu i posem a la llum a tota aquesta gent que necessita que els escoltem i que fem alguna cosa, sobretot per ells ja ho han patit, no? Però per protegir tots els infants que ho estan patint o que ho poden patir, no? I llavors, sí, hi ha sentit de l'humor, hi ha unes interpretacions brutals dels actors, de la Marta, de l'Elias Barberà i del Eric Serrano, que a més canta de puta mare, i fan unes interpretacions brutals. Vaig centrar molt en dirigir els actors com si fos un text de ficció, i penso que hem aconseguit fer teatre, fer un espectacle que és entretingut també, que fa ganes de veure'l, però que alhora posa aquest tema tan bèstia sobre la taula.